Vila Urània ja és una realitat. Els veïns de Sarrià-Sant Gervasi podran gaudir d'aquest nou equipament a partir del gener del 2018. La Vila Urània és, com es coneix, la casa on va viure l'astrònom Josep Comas i Solà, que des de principis de segle, vivint aquí en el barri del Ferró i en el terrat d'aquesta casa, tenia un telescopi i havia fet diversos avistaments de la cúpula celeste des d'aquí a la ciutat de Barcelona. Josep Comas i Solà va ser una persona molt important del seu temps. Entre d'altres coses, va ser el fundador de l'Observatori Fabra. Cap als anys 70, aquest edifici es va convertir en una escola bressol. Més tard, a principis del 2000, va estar en desús. I va ser quan l'Ajuntament va decidir donar-li un nou ús en aquest solar. Aleshores va convocar un primer concurs en què es proposaven derrocar la Vila Urània i gràcies a la pressió veïnal van aconseguir que la Vila Urània no s'enderroqués. Llavors va ser en el 2013 l'Ajuntament va decidir no només no enderrocar la Vila Urània, sinó convocar un nou concurs amb un nou programa, un complex d'equipaments, en què havia de mantenir la casa i fer un nou edifici adjacent a la parcel·la del costat. És un equipament al barri del Ferró, és un equipament públic que està destinat a ser un centre cívic i un espai infantil i de família. El que és l'edifici està organitzat en planta baixa més 6, amb un nivell de semisoterrani, que és molt accessible amb unes rampes i que pot tenir un ús a part de l'edifici. O sigui, en un moment l'edifici pot estar tancat, però es podria fer servir el que és la planta soterrani, que hi ha un espai polivalent, una sala d'actes, per una capacitat d'unes 100 persones i un espai d'exposicions, una sala expositiva, tot molt flexible, molt polivalent, que pot albergar diferents usos. A nivell de quan pugem a l'edifici, tenim diferents espais dedicats a entitats, per exemple, hi ha tallers, espais de zones de tallers, un taller específic més de robòtica, més destinat a detalls més específics, i a la planta sisena, per exemple, tenim un taller de gastronomia amb una cuina on es poden fer aquest tipus d'activitats. Ara ens trobem a la planta segona, on estem a punt d'entrar en l'espai intermedi, que és el coixí tèrmic, que és una de les claus més importants perquè l'edifici sigui tot el sostenible que havíem dissenyat. Com podeu veure, estem en un espai que és... Li diem espai intermedi perquè és un espai que no és ni interior ni exterior. És un espai que no està condicionat, per tant no gastem energia per climatitzar-lo o per refredar-lo, sinó que funciona de forma bioclimàtica, funciona de forma passiva. Tenim tota una sèrie de filtres aquí a la façana que amb un sistema automàtic de sensors el que aconseguim és que es posin en la posició que l'edifici necessita perquè aquest espai estigui confortable. Diguem que l'hivern es converteix en un hivernacle i, per tant, aquesta primera capa de vidre està totalment tancada i aquest espai és un espai que s'escalfa amb la radiació solar. En canvi, a l'estiu canvia totalment i es converteix en un umbracle. Les lames de vidre s'obren i està totalment ventilat i llavors les persianes es regulen segons la radiació solar per aconseguir l'ombra que fa que aquest espai estigui confortable. I a la vegada, ja que teníem un hivernacle, tenim tot un sistema de plantació, són aquestes trepadores que podeu veure, que bàsicament funcionen com un tercer filtre addicional. A l'estiu, per exemple, amb la seva pròpia evaporació, el que aconseguim és que aquest espai, diguem, estigui una mica més fresc, diguem, no? Un altre dels punts importants ha estat la selecció dels materials, d'origen natural o materials reciclables, per tal que mediambientalment sigui més sostenible. El resultat de tot aquest espai doncs és fruit d'un treball molt intens amb el teixit veïnal del Ferró i amb altres entitats culturals i socials del barri, però també de fora del barri, de caire de l'astronomia i científic. I per tant, amb la programació que començarem a poder gaudir a partir del mes de gener, tallers de cuina, horts urbans, però també tindrà una forta branca científica. També s'ha fet un treball molt intens amb l'Institut de Cultura de Barcelona per tal de tenir presents totes aquestes activitats que es preveuen de cara al mes de gener.